Gràcies, senyor Fullana, -se Sí, bueno, senyor Castillo, bueno, sí. senyor Castillo, ja hem vist que li preocupa més altres coses que mmm, la denúncia de, de compromís per recuperar aquestes pre, presumptes irregularitats. Ja ens ha quedat clar vostè on està, no? Però el que no imaginava és que vostè vinguer avui així sense ningú de dada a explicar-nos la, la cançoneta, no? I jo li vaig ensenyar una notícia. A vostè no li agrada, però mire, la Generalitat detecta sobrecostes de 1.000 milions en construir col·legis. El Partit Popular. El Partit Popular. I li donen una trada. Saps que quan vostès fan això, passa això. Són 5.000 professors, també de la concertada, que vostès van tirar al carrer fins a l'any 2014. 5.000 professors. Aquesta és la realitat. Que quan vostès estan en això, passa això i venen així a donar-nos lliçons. Ara li donaré jo les dades reals. Miren, en aquest curs treballen 103 docents més en l'educació privada concertada. 103 més. 103! Vaig comproveu. Li dono amb exactitud, perquè vostè ve així sense dades, bàsicament a fer el ridícul. Sap vostè quants diners li devia el Partit Popular als docents de la concertada, Seu Castillo? Sap vostè quants diners li devíeu? saps quants? 6 milions d'euros. 6 milions d'euros. 5.000 professors al carrer. Quan vostès fan això, passa això. I sap què ha fet aquesta conselleria? Ha pagat tots els retrasos ja. Ha pagat els retrasos i de 5.000 professors, en un any i mig, n'ha recuperat, li ho vaig a dir, 2.871. Després de la nefasta i vergonyosa gestió de vostès a la Generalitat Valenciana. És que vostè va així i llig sense ninguna dada i utilitza un tema importantíssim, com és el tema educatiu, sense tenir ni punyetera idea de res, de ninguna dada, i ve així donem una lliçó en un tema tan important com la qüestió de l'escola concertada o l'escola pública, que ho hem de parlar de forma raonada i no com vostè ve així, enganyant. És a dir, que a vostè ni li preocupa què va passar en els contractes de fitura així, ni li preocupa que no aporta la des reals quan defensa una moció.